Ara em dic en Ioli per les vacances de Setmana Santa he llegit La crida del bosc, que va d'un gos i un home, que el gos no té por de res i que lluiten perquè els humans es volen matar. I l'última que van fer va sortir molt ferit i un noi, que es diu John, el va trobar i el anava curant cada nit. I després de tot això, una llegenda que van explicar és de La crida del bosc, que és un llop que va rodejat d'animals més joves que ell, que tenen el morro amb taques de color vermell.